Les eleccions a l'Ajuntament de Barcelona de 1905 van representar una gran victòria de la Lliga, que la van celebrar amb l'anomenat Banquet de la Victòria, que va provocar els fets del Cucut, que, acompanyats de la promulgació de la Llei de Jurisdiccions, van comportar la unió de tots els grups polítics catalans, amb l'excepció dels republicans de la Rouge, en el moviment de solidaritat catalana. El triomf de la solidaritat a les eleccions del 1907 va ser espectacular, però aviat es van notar les diferències entre la Lliga i altres partits que eren més esquerrans. A més, l'esclat de la setmana tràgica el 1909 va provocar que la dreta i l'esquerra de la solidaritat adoptaren actituds que eren divergents. La creació de la Mancomunitat de Catalunya amb la presidència d'Enric Prat de la Riba i l'esclat de la Primera Guerra Mundial el 1914 va consolidar el prestigi de la Lliga i durant 10 anys va comandar la direcció efectiva de la política catalana. El 1916, Prat de la Riba va redactar el Manifest per Catalunya i l'Espanya Gran, que anunciava la nova política del partit, que era la conquesta de l'ideal iberista basat en la Federació dels Pobles Peninsulars. Mentre la lluita obrera creixia en intensitat amb la vaga de la Canadenca del 1919 i la crisi industrial dels anys 1920 radicalitzava les tensions socials i restava interès a la lluita política, a la Lliga van continuar guanyant les eleccions del 1920, del 21 i del 22. El 22, Acció Catalana, el sector més nacionalista, abandonava el partit. Després de la caiguda de la dictadura el 1930, la Lliga va renovar la seva estratègia centrada en les tesis de Cambó del seu llibre Per la Concòrdia. Després de la victòria d'Esquerra Republicana de Catalunya a les eleccions de 1931, la Lliga va donar suport a Francesc Macià i va acceptar el canvi de règim, tot col·laborant en el plebiscit a favor de l'Estatut. L'enfonsament del partit larrouxista i la decadència d'Acció Catalana van fer que els sectors conservadors del país s'agrupessin a l'entorn de la Lliga. Entre el 1932 i el 33 s'hi van integrar altres partits menors, com la dreta liberal republicana de Catalunya. I a partir de llavors, la Lliga va passar a denominar-se Lliga Catalana. Víctor Cucurull, benvingut. Hem obert avui Gràcies. Amb la Lliga, amb la Lliga Regionalista, la Lliga Catalana. Sí, penso que és oportú que ens en recordem de l'existència de la Lliga, perquè en aquest país tenim la temptació, a vegades, de decantar-nos cap a l'esquerra sense gaires arguments. I en realitat el país s'ha de construir, i històricament ho podem veure, des de tota la història de la nació catalana, com hi ha hagut sempre dretes i esquerres, que en diríem modernament. Aleshores serien altres, diguéssim, denominacions, no? Com cadells i nyerros, o com, sí, etcètera, la busca i la viga, però sempre hi ha hagut aquesta alternança o aquesta, diguéssim, complementarietat en el concepte i en la manera de fer la política, de fer la de veritat, la de fer coses, no? Per exemple, clar, no hi ha mancomunitat sense la Lliga, això és una obvietat, ho sap més o menys tothom, no? I per tant jo penso que quan ens mirem a nosaltres mateixos hem de fer aquest exercici de dir, escolta, ni Convergència, per dir d'alguna manera, era tan dolenta, ni el Partit Comunista tan bo. Home, el Partit Comunista, el PSUC, em refereixo, que és un partit comunista bastant més presentable que altres, no? Que era el nostre, era el que d'això. Dius, sí, però clar, tenia una sèrie de limitacions, mancances i contradiccions. Doncs sí, exactament igual, Convergència o Convergència i Unió, o digue-li com vulguis, els partits, diguéssim, de la dreta, liberals, més moderats... Tots han fet coses bones i dolentes. I dolentes, i per tant hem de tenir, jo crec, una tranquil·litat espiritual en aquest sentit, no? Escolta, tranquils, no passa res, no? Si és que ara... no reconèixer els encerts. Clar. Perquè la Lliga, per exemple, la Mancomunitat és un gran encert. Grandiós. És a dir, no s'entendria la Catalunya, diguem-ne, moderna, contemporània, sense la feina que va fer amb una sabata i una espardenya, no tenien més,
a través de la mancomunitat, no? Vull dir, carreteres, telèfons, trens, escoles, biblioteques... En fi, és una feina tremenda, no? Per tant, sí, bé, trobo molt oportú que parlem en el davantal de la Lliga i del seu paper en la política catalana de començaments del segle XX. Molt bé, Víctor, doncs, si et sembla, doncs anirem ja a la història de Catalunya dia a dia. Què tenim, Víctor? Com sempre, un fum de coses interessants. Començarem el dia 25 d'abril recordant, commemorant, que aquell tal dia com aquell hi va haver la tristament famosa batalla d'Almansa. Es va perdre aquella batalla, tot i que, diguem-ne, l'exèrcit dels austriacistes, de Carles III, era més ben preparat, més ben organitzat i més complet, diguéssim, i estava en millor posició estratègica que l'exèrcit borbònic, però es va perdre. Però per què es va perdre? No? Jo sempre m'ho he demanat, això, com a historiador. Clar, i al final resulta que hi ha un detall en la història que queda així com una mica com invisibilitzat, i és que el mariscal de camp, el que havia de ser el gran, diguem-ne, en fi, el comandant màxim d'aquesta batalla per part dels austriacistes, l'havien empresonat a València. I per què? Qui l'havien empresonat? Els Borbons? No. L'havien empresonat els seus, diguem-ne, els jurats de la ciutat de València, una mica alarmats, perquè el general Joan Baptista Basset, que és de qui estem parlant, era una persona que quan va aterrissar, diguem-ho així, a la nació catalana, doncs en el moment aquest en què Carles III assumeix el càrrec que li ha proposat les institucions catalanes com a rei alternativa al famós Felip V, no? Borbònic, doncs ell promet i organitza la seva gent amb el crit aquell que ara els coneixem, els maulets, de llibertat i terra, terra i llibertat, perdó, o sigui, terra i llibertat. Clar, això xocava contra les classes potser més conservadores, sí, en aquest cas, diguem-ne, i el detenen, no? I el tenen a la presó una temporada. Clar, què va passar? L'exèrcit aquell se'n va anar allí a la batalla, que havia de ser la batalla guanyada, aquella batalla ja tothom la donava per guanyada, no? I van i perden. Clar, la gent estaven completament desanimats, per dir-ho així, no? Bé, aquestes coses també ens les hem d'aprendre de la nostra història. I seguim. El mateix dia 25 d'abril, però de l'any 1901, es funda la Lliga. Això, com que ja n'hem parlat, ja ho deixem. El dia 26 d'abril de l'any 911, moria el comte Guifré II Borrell, nascut a Barcelona l'any 874. Ell era el fill, un dels fills, perquè en va tenir uns quants, de Guifré el Pilós, que hauríem de dir el Valós, perquè en realitat Guifré és descendent del comte Baló, que són aquests comtes que són... no són francs, són gots, o són gent de la terra, perquè alguns d'aquests es van fer gots, però no ho eren, diguem-ne, no? Eren gent de la terra, eren gent que havien estat aquí durant segles, no? Com a senyors d'uns determinats territoris. Bé, aquest personatge, alguns diuen que havia nascut a Rià, el seu pare, l'altre que havia nascut, però sempre anirem donant toms per aquí, no? També volem dir que fill de Sunifred, aquest fill de Sunifred era fill de Borrell d'Osona, comte d'Urgell i de Cerdanya, i d'Ermessenda, que era aquesta, que era filla de Baló de Carcassona. Per tant, el besnet, Guifré primer de Barcelona, Borrell, és important, i el portem avui aquí a la clau de la nostra història, perquè va ser l'última persona, l'últim comte, que va prestar homenatge als reis. Els reis d'aquesta monarquia carolíngia, perquè després passaran encara uns quants anys i acabarem, diguem-ne, declarant-nos independents definitivament. Però hi ha aquest pas intermedi, com ja hi havia hagut també un altre pas abans, que era l'any 878, quan, diguéssim, Guifré, el Valós, diguéssim, és investit pel papa, juntament amb el rei, però el papa és qui l'investeix. I serà l'últim, diguem-ne, a ser elegit per la monarquia carolíngia. Els seus fills ja seran fills i nets, i per tant és
és el cap de la dinastia catalana, no? Bé, per això és interessant recordar aquest fill seu, Guifré Borrell, i seguim. El dia 27. El dia 27 d'abril no hi ha any. No és que me l'hagi descuidat. No, no, esclar. És que és la Mare de Déu de Montserrat, és la patrona. Podríem haver posat l'any que la van trobar, però... Sí, però podríem posar moltes coses, perquè resulta que aquesta advocació de la Mare de Déu ja tenia uns antecedents que la situen a la Basílica de Sant Just i Pastor de Barcelona abans de l'entrada dels sarraïns. O sigui, estaríem parlant d'una cosa realment molt antiga, no? Uh-huh. Una cosa, no, vull dir, estem parlant d'una veneració, d'una advocació de la Mare Déu tan important com la de Montserrat. Per què porto aquest tema jo avui aquí? Doncs perquè no només la Mare de Déu de Montserrat és la patrona de Catalunya, que això més o menys ho sap tothom, sinó que era la patrona d'Espanya. Em dius. Això és gros, eh? Doncs va ser la patrona d'Espanya durant uns quants segles. I en tenim algunes constàncies d'això. De Ferran, el famós aquell Ferran I, dit d'Antequera, li tenia una devoció tremenda, s'estava morint, i què se li acudeix fer? Anar a Montserrat. Sí, i llavors l'endemà ja, després de la visita a la Mare de Déu, ja baixava cap a Igualada i es va morir, no? Alfons el Magnànim, un altre personatge devotíssim de la Mare de Déu de Montserrat. Joan II, el mateix, els Reis Catòlics, igual. Sant Ignasi de Loyola, ja no cal dir-ho. La seva conversió, coneguda també per tothom, a Montserrat, no? L'emperador Carles i Felip II, això ja és el colmo i el sumum, perquè Felip II és el que treu la monarquia de la nació catalana per portar-la a Castella, diguem-ne. Però, tot i així, tots aquests reis moren amb la imatge de la Mare de Déu, amb candeles consagrades i beneïdes al monestir de Montserrat, etc etc. Uh-huh. I, naturalment, per acabar-ho d'adobar, tenim que la Mare de Déu de Montserrat és present i és patrona de moltes ciutats de l'Amèrica Llatina. Per exemple, a Buenos Aires té parròquia, té església, a Santos del Brasil igual, a Lima el mateix, a Bogotà és igual, a Otavalo, a tothom. O sigui, hi ha una quantitat de ciutats i municipis de l'Amèrica Llatina que tenen una gran devoció a la Mare de Déu de Montserrat. Per tant, deixem-ho aquí. Hi ha un cas ja últim i paradigmàtic, que és quan el rei catòlic financia l'església de la Mare de Déu de Montserrat dels espanyols, dit així, tal qual, a Roma. Uh-huh. I d'aquí ve que aquella famosíssima plaça dels espanyols es digui Plaça d'Espanya actualment. Però allò va ser arrel d'això, de la Mare de Déu de Montserrat. Per tant, hem d'entendre que era la patrona de la monarquia hispànica. I després apareixerà l'oficial actual, el 1800 i tant, que era la Mare de Déu del Pilar. No? Per això va ser ja obra dels Borbons. Molt posterior. I seguim. El dia 29 d'abril de l'any 1436 moria a Tolosa de Llenguadoc un gran filòsof, Ramon Sibiuda, molt desconegut. Aquest personatge fou mestre en arts, medicina i teologia, llicenciat en dret canònic, professor a la Universitat de Tolosa i, evidentment, clar, diguem-ne que no entendríem moltes de les coses de la filosofia de l'edat mitjana sense aquest personatge, perquè és l'enllaç entre Ramon Llull i Montaigne, el famós Montaigne, i Pascal i altres, eh? O sigui que l'hem de tenir en compte. Hem tingut un lapsus aquí, perquè la imatge que ha aparegut és la imatge de la revista Feminal, que segurament també ho deus tenir per dir-ho, però l'hem intercalat diferent, no? Jo me l'he saltat, és culpa meva. De la saltada. Me l'he saltat, sí. Jo volia dir que el dia 28, o sigui, abans del dia 29, però de l'any 1907, apareix a Barcelona aquesta publicació Feminal, que s'editarà... És la imatge que teníem. Sí, que s'editarà durant 10 anys, que tenint en compte sempre les circumstàncies adverses a les publicacions catalanes, 10 anys ja són molts anys. I en aquesta publicació mensual, dirigida per Carme Carr, defensava bàsicament un programa de culturització de la dona, publicava articles literaris, poesies i pàgines musicals, i col·laboraren gent interessant com Dolors Monserdà, Agnès Armengol, Maria Domènech de Canyelles, Isabel Serra, etc. És a dir, el feminisme a Catalunya no és una cosa d'ara. Hi ha hagut sempre un important paper de la dona
del món de la feminitat en tota la història de Catalunya, però concretament al segle XX ja hi ha moltes persones que reivindiquen, evidentment, aquesta injustícia que hem comès tots plegats en contra de la dona. Ara podem veure la imatge del que has comentat abans, d'en Ramon Sibiuda. A veure si surt en Ramon Sibiuda. Molt bé. Doncs el saludem des d'aquí i diem senzillament que va escriure un llibre important, que és la Teologia Naturalis Liber Creaturarum o Liber de l'Home, que sobretot, diguéssim, el circumscriu a la modernitat perquè és un dels primers que posa l'home com a centre i punt culminant de la creació. És a dir, s'avança al Renaixement. Uh-huh. És un home d'un pensament molt d'això, perseguit naturalment per la Inquisició, va tenir tots els problemes de qualsevol persona intel·ligent i compromesa, no? En aquest entorn hispànic, en el qual lamentablement encara estem subjectes a aquestes arbitrarietats. Bé, no de la Inquisició, vull dir, l'Inquisició apareix, però representa que segueixen, o sigui, amb un altre nom, es van canviant de nom, però són els mateixos. Va. Un altre cas així ràpid, el dia 29 d'abril, però de l'any 1909, moria a Barcelona una poetessa i escriptora, l'Amàlia Domingo. Uh-huh. Amàlia Domingo era una espiritista, va ser una dona que va inspirar moltíssima gent, una línia de pensament molt àmplia, que es va entroncar naturalment amb tot aquest corrent tan ample dels lliurepensadors i tota aquesta gent. Va ser una persona molt, molt valorada durant molts anys, directora d'una revista que es deia La Luz del Porvenir. Un altre llibre d'ella, L'espiritismo refutando los errores del catolicismo romano. I, en fi, és una persona que és interessant recordar-la. A veure, el dia 30 d'abril de l'any 1947, moria a Buenos Aires un gran personatge de la Lliga. Uh-huh. En aquest cas ens relliga, diguem-ne això, que és Francesc Cambó i Batlle. Cambó va morir en unes circumstàncies una mica estranyes. Ara no podem parlar de la biografia de Cambó, perquè és llarguíssima, ni amb un programa no tindríem prou, però ja en vam parlar una vegada amb en Borja de Riquer, perquè és el seu biògraf segurament més important. Jo recomano la lectura de la biografia que va fer l'historiador, doctor, Borja de Riquer. Què va passar en aquest moment? Doncs que resulta que Cambó tenia ja comprat un bitllet d'avió per anar des de Buenos Aires, que és on vivia en l'època ja franquista, cap a Suïssa. I què hi anava a fer a Suïssa, Cambó? Doncs Cambó anava a Suïssa a crear la Fundació Cambó. Doncs no ho va poder fer. Uh-huh. Es va morir d'un mal rar. No, mira, es va trobar malament. A sobte. Dos dies mort. Va? Un desastre. I seguim. El dia 1 de maig, l'1 de maig és important per moltes uh-huh. coses, però en aquest cas, de l'any 1856, moria a l'exili, un altre cas recurrent, diguem-ne, un gran polític català, Abdó Terradas. Tot i que Abdó Terradas va viure molt pocs anys, va morir jove, als 44 anys, però clar, va morir a l'exili, abandonat de tothom, malalt, sense cap possibilitat de poder fer res. Però per què el van enviar d'aquesta manera? Doncs era un home que va ser l'introductor a Catalunya del socialisme utòpic. Bueno, va fer moltes, moltes coses. Era un líder, era una persona que enardia les masses i feia que la gent doncs, es revolucionés. No? Per això li tenien tanta por. Va fer aquella cançó, la campana sona, el que no ja retrona, anem republicans, anem a la victòria, anem, ja has arribat el dia que el poble tant volia. Fugiu, tirans, el poble vol ser rei, ja la campana sona. Això va venir arrel de la revolta contra Espartero, que l'any 1842 va fer unes quantes trifulques, és un dels bombardejadors, diguem, de la ciutat de Barcelona i tal, no? Bé, aquest home va ser fins i tot elegit alcalde de Figueres a l'any 42, però no va poder prendre, no va poder, o sigui, el van destituir perquè no havia jurat fidelitat a la Constitució, perdó, no a la Constitució, aquests són els d'ara,
que els voldrien... Fidelitat a la corona. No, no, fidelitat a l'Espartero, diguem-ne. Al Mao. Sí, sí, diré. O sigui, una cosa que dius, és que veiem que passa una vegada i una altra i una altra i una altra, i dius, caram, noi, potser que pleguem ja una vegada, que deixem-ho córrer o enviem-los a pastar fang, no? Bé, va proclamar la República Figueres, tot i que no tingué conseqüències aquesta proclama, i etcètera, etcètera. No? En fi, jo penso que és un personatge, és un dels iniciadors de la Renaixença, i per tant l'hem de tenir en compte. És un home que va ser un seguidor de les idees de Cabet, això que dèiem del socialisme utòpic. Al seu entorn hi havia doncs, un gran pòsit d'idees, un gran pòsit de gent molt creadora i molt interessant per la modernització de Catalunya. Doncs moltes gràcies, Víctor, per aquesta història de Catalunya dia a dia, i ara anem ja a la notícia de la setmana. La notícia de la setmana es la porta al bloc Història Usurpada amb el títol La Franja de la Franja. Ens suggereix que la meitat d'Aragó s'hi parlava català. I diu així, diu, la Franja de Ponent és el territori dels països catalans on el coneixement oral del català està més estès. El saben parlar 42.000 persones, és a dir, el 88,8% de la població adulta. Aquest territori actualment pertany a la Comunitat Autònoma de l'Aragó, però en altres períodes havia format part del Principat. Tanmateix, en l'article aquest, en aquesta notícia, no volen parlar de la Franja de Ponent, que ja és prou coneguda per tots, sinó de la Franja de la Franja, és a dir, de les viles aragoneses situades més a l'oest de la Franja de Ponent i on antigament es parlava català, en alguns casos fins fa ben poc. Estem parlant d'una zona que podria arribar a abastar la meitat del territori del Regne d'Aragó. Aquestes viles no consten en els mapes dels països catalans, atès que l'ús del català s'ha reduït molt en els darrers anys, però haurien de figurar en un hipotètic mapa lingüístic dels països catalans històrics. El 1997, Antoni Bavia publicava La Franja de la Franja, amb un subtítol que ho indicava tot, La parla de la vall de Benasc, on el català és patuès. Més recentment, en el llibre titulat La Franja de Ponent, aspectes històrics i jurídics, l'historiador Joaquim Monclús i Esteban ens aporta informació sobre l'ús històric del català a l'Aragó. A la vall de Benasc hi ha almenys 7 municipis on encara, a dia d'avui, es parla una varietat dialectal catalana, malgrat que alguns en vulguin negar les evidències. Es tracta de Benasc, Bissaurri, Castilló de Sos o, més probablement, Castilló de Sos, S'apòstrofos, Gia, Saung, Sassuer i Vilanova d'Ésera. Avui, però, malauradament, ja són poques les persones que mantenen la llengua pròpia, històrica i ancestral d'aquests municipis, que és el català que en diríem benasquès. A la zona de la Llitera trobem també importants viles que van pertànyer en el seu moment al Principat i on es parlava català des del segle XV i fins ben entrada a l'edat moderna. Binèfar era una població de parla catalana que va ser destruïda i posteriorment repoblada amb gent de parla castellana a partir de la Guerra dels Segadors. A Casp, els historiadors ens certifiquen que s'hi parlava català fins al segle XVI, cosa que també es pot comprovar en bona part dels documents històrics de la ciutat que estan redactats en llengua catalana. El mateix va passar a la vila del Canyís i a la zona de les valls que segueixen el curs dels rius Guadalop i Martín s'hi parlava català, arribant aquesta tendència fins a la serra de Sant Just, que encara du el nom en català, situada ben a prop de la ciutat de Terol. A la documentació medieval escrita en llatí del Canyís i de les viles de la zona, retinguda a l'Arxiu Històric Nacional de Madrid, la major part dels topònims que s'hi troben apareixen en català, una llista que podria ser interminable. I anem ja a la darrera secció del programa, Episodis de la nostra història. Episodi de la nostra història amb Rafael Català. Benvingut, Rafael. Quin Hola. Episodi tenim avui? Avui parlarem entre cavall del segle XI i el segle XII. Parlarem de Sant Ot. Sant Ot. Que va ser bisbe d'Urgell, un dels personatges més rellevants de la jerarquia catalana a l'època medieval. Podríem afegir Sant Armengol, i podríem afegir Ramon de Penyafort, l'abat Oliva. Doncs d'aquests personatges d'aquesta envergadura hi trobem Sant Ot. De fet,
ho farem de la mà d'un gran coneixedor del Pirineu, que era Esteve Albert Ricorp, militant catalanista des dels anys 30, historiador, promotor cultural. Penseu que a ell li devem els pessebres vivents, o amb ell li devem el retaule de Sant Armengol que es representa els estius a la Seu d'Urgell, o aquell espectacle Bandera de Catalunya a Bellcaire d'Urgell, és a dir, diverses promocions culturals, sempre orientades a reforçar la identitat i el coneixement del país. I, de fet, l'Esteve Albert va ser un dels iniciadors a Catalunya de l'estudi i la divulgació de fenòmens medievals com és el catarisme o els mateixos templers i hospitalers, dels quals jo amb ell l'havia sentit a parlar quan el tema dels templers encara no havia tingut un fort ressò a Catalunya. Per tant, una persona que coneixia molt de menut la documentació, i quan parla de Sant Dot ho fa des d'una perspectiva, és clar, molt pirinenca, ell que hi estava tan vinculat. De fet, Sant Dot és nebot d'una dona d'una importància tremenda, que era el Modis de Marca. I el mateix Sant Dot era fill del comte de Pallars. Per tant, parlem d'una representant d'una de les grans famílies comtals catalanes. Cana no en passava, aquest bon home, i, en canvi, en una època del segle XI, amb grans convulsions, com és ben conegut pels historiadors i els afinitzats a la història de Catalunya, es troba amb una autèntica problemàtica raonada per diversos motius. La primera, estem al Pallars, al comtat dels Pallars, estem al bisbat d'Urgell, en un moment en què també a la part aragonesa s'intenta conquerir i dominar les terres que són musulmanes i que van des de Balaguer i Barbastre fins a Saragossa. Aquí hi ha una disputa forta, i Sant Dot aconsegueix, a partir de la diplomàcia i les seves bones relacions amb el papat, per exemple, amb Urbà II, aconsegueix mantenir una posició que evita els conflictes bèl·lics amb Aragó i difereix la conquesta, perquè les aspiracions aragoneses pretenien conquerir Lleida, i el conquerir Lleida, que tota la part del bisbat de Barbastre i de Ròdede i de Roda recuperés els drets històrics del bisbat de Lleida, en detriment del bisbat d'Urgell. Per tant, estem en un conflicte territorial, en un conflicte religiós, però també en un conflicte de propietats entre ells. Sant Ot primer és ardiaca d'Urgell i acaba esdevenint bisbe per l'elecció dels mateixos prelats urgellencs. En un moment que també passa una especificitat rellevant, que és que Sant Dot és el qui empeny el romànic de l'Urgell, el qui inicia la construcció, que trigarà 70 anys a acabar-se, de la catedral d'Urgell. Recordem, l'única catedral romànica que tenim com a tal a Catalunya, i, per tant, un dels grans promotors també de la cultura, de l'arquitectura i de l'art pirinenc. Doncs això coincideix amb un fet, que és que mentre la importància de la Seu d'Urgell ve empesa per la part eclesiàstica, la part comtal, els comtes d'Urgell, es van desplaçant de Castellciutat, on sí que vivien, i es van desplaçant fins a Balaguer, que l'acaben de conquerir i que passa d'unes mans a les altres. Entremig també hi ha el Cid Campeador, amb totes aquelles batalles i tot plegat. Hi ha els almoràvits que entren i que recuperen Balaguer, després la perden, etc. És a dir, el comtat d'Urgell té per un cantó un baluart eclesiàstic en el bisbat d'Urgell i un baluart comtal en a Balaguer.
aquesta dicotomia territorial, aquesta complexitat, perquè, és clar, el bisbat d'Urgell comprenia el comtat d'Urgell i el comtat del Pallars, oi? Que en aquell moment es divideix entre el Pallars Jussà i el Pallars Sobirà com a comtats, fa una complicació difícil a vegades de seguir perquè la documentació és precària i, en canvi, se nota, emergeix com un bisbe d'una trajectòria de 25 anys d'episcopat realment preeminent dins del tombant de segle, del segle XI al segle XII a Catalunya. Un personatge que hem de conèixer de ple. Bé, doncs moltes gràcies, Víctor Cucurull. Com sempre, ens trobem la setmana que ve i nosaltres marxarem amb la frase de la setmana, avui del poeta, assagista i escriptor uruguaià Mario Benedetti. Aquí hi ha tres menes de gent, la que es mata a treballar, les que caldria que treballessin i les que haurien de matar-se. Tornem la setmana que ve, us esperem aquí per descobrir plegats noves claus de la nostra història. Que passeu una molt bona setmana.